És una llista molt diversa, és una llista que hi ha gent de totes les zones de Tarragona, hi ha gent de diferents orígens, podem dir amb molta alegria que entre els 10 primers hi ha una persona nascuda a Santiago de Chile i una persona nascuda a Bucarest. És una llista que jo crec amb moltíssimes ganes de guanyar i és molt representativa d'aquest canvi que ha fet Tarragona, de que sigui doncs, aquesta ciutadania viva, forta, vigorosa, la que prengui les regnes de la ciutat.